La perspectiva és la representació geomètrica dels objectes tridimensionals sobre una superfície bidimensional. Fixeu-vos-hi bé. Pel que fa a l'ordre de les vistes, situem els plans de la planta i el perfil al de l'alçat. L'alçat és la vista principal, La planta queda baix i el perfil queda a la dreta, tal com es percep en aquest vídeo. Exemple. Tenim una peça 3D i la volem representar en tres vistes 2D. La vista principal s'anomena alçat, és la que va marcada amb una fletxa, i he decidit representar-la en color groc. L'alçat és, doncs, la representació de la projecció vertical d'una peça i en constitueix la vista principal. La planta és la vista que s'obté quan ens pugem a la figura des de l'alçat, des de la cara de l'alçat, i he decidit pintar-la de rosa. Així doncs, la planta és la representació de la vista de dalt respecte de l'alçat. És el que jo veuria on tinc jo els peus damunt de la figura, si haguera pujat damunt de la figura. Com podem observar, és com si jo em posara enfront de cada cara que vaig dibuixant. La vista que queda és la del perfil, esquerra en aquest cas, perquè és el que obtinc quan jo agafe la figura i la gire cap a la dreta i em quede enfront de la cara del perfil, el qual he decidit pintar-lo de verd. El fet de pintar la figura amb tres colors, un per a cada cara de la peça, siga l'alçat, la planta o el perfil, no és més que per facilitar la imatge espacial, mentalment. Pintar la peça en 3D o les vistes en 2D no és obligatori, és només una ajuda inicial per a facilitar la conversió de figures 3D en vistes 2D i viceversa. Per cert, la rampa està pintada en dos colors perquè es veu des de dues vistes diferents, la de l'alçat en groc i la del perfil en verd. Es considera que és una rampa inclinada perquè està desenganxada dels plans que defineixen l'alçat i el perfil. Treballem amb tres cares de cada peça, cadascuna de les quals està vinculada a un pla, el de l'alçat, el de la planta i el del perfil. Partim d'una plantilla que conté en quadres l'alçat, la planta i el perfil, i en alguns casos caldrà esborrar part d'algun dels requadres. Quan hi ha un canvi de relleu visible, és a dir, una superfície accidentada, aquest es representarà amb una línia contínua. Quan no estiga a la vista, es representarà amb una línia discontínua. Per tal de facilitar la tasca de visió espacial, les lletres que apareixen en les peces en 3D i en els quadres de les vistes en 2D són una ajuda per a facilitar la visió espacial, a fi de comparar i seguir més fàcilment la vista 3D de cada figura, amb les representacions en 2D de les tres vistes que té associades cada figura. Començarem per la lletra A en totes tres vistes.